El passat diumenge es va dur a terme la celebració de la 7a edició del Quiliu Nadalenc i el Cagatel Solidari que organitza l'Associació de Comerciants de Sant Joan les Fonts. Els actes es varen realitzar a la plaça Major de Sant Joan les Fonts, des d'on sortia el trenet Tricotrico cap al Prat de les Colomines per recollir els trons del Cagatió. Prop de 200 persones es varen apropar en aquesta edició del Quiliu Nadalenc. Preparats per picar el tió. Com te dius? Ara, tio, treballant-nos i torno, no cabis arengades que són massa salades. Els nostres cambrers preparant el berenar, aquesta xocolata en coca que ens tenen preparada. Els donatius, aquí al costat teniu una... Vale, ja en tenim més. Recordem que el trenet està al front de les colomines a buscar més tions. Aquests tions que tenim aquests voluntaris aquí a la plaça. Per aquestes malalties neurodegeneratives, com són la Jaime i totes aquestes altres. Ja ens arriben més nens, ja ens arriben més nens, va. Dinosaula! Espera que feu un pas! Hola, Eric. Com estàs? Hola, Eric. Estic esperant.